exercici d'integrals. Es tracta de l'examen de juny 2023, sèrie 1, l'exercici 3. Què ens diu aquest exercici? Ens està donant una funció derivada formada per trossos que ens diu que és la funció derivada de f de x i que passa per al punt a igual 0,3. Què ens demana l'apartat? Que trobem quina és aquesta funció f de x. Com que aquesta funció es tracta de la derivada de f de x, el que hem de fer és trobar la primitiva d'aquesta funció derivada. Informació important que ens estan donant de manera mig amagada. Una funció, si té derivada, és derivable. Això vol dir que també és contínua. Deixem aquesta informació aquí. Anem, doncs. Si el que ens estan demanant és trobar la funció primitiva, el que haurem de fer és integrar aquestes dues funcions. Som-hi. Anem a fer la integral, tindrem f de x, també estarà formada per una funció de trossos, tindrem la integral de x menys 1 de dx, i per altra banda tindrem la integral de 1 partit x menys 1 de dx. La primera integral és una integral immediata, formada tindrem aquí doncs x al quadrat partit per 2, menys x més, recordem, una constant, li podem dir k o li podem dir com vulgueu. Aquesta funció es troba sempre per valors de x més petits o igual que 2. Anem a la següent funció. Aquesta funció, com que la part de dalt és la derivada del denominador, tenim que directament la seva integral és el logaritme neperià de x menys 1 més una constant, li direm k', o li podem dir d'un altre valor, però són dues constants diferents. Això és important. Per què? Perquè les dues funcions són dues funcions diferents. I aquesta funció serà sempre que x sigui més gran que 2. Quin és el problema d'aquest exercici? Trobar aquestes dues constants. Quina informació tenim per poder trobar aquestes dues constants? Una, ens han dit que la funció val 3 quan la x val 0. Doncs som-hi. Quan x val 0, en quina de les dues funcions ens trobem? A la primera o a la segona? Si la x és 0, és més petita que 2. Per tant, sabem que tota aquesta funció val 3 quan la x val 0. D'aquesta manera podrem trobar què val k. Si substituïm la x per 0, tindrem 0 quadrat entre 2, que això és 0, menys 0, que és 0, més la k, això tenim, que és igual a 3. Per què? Recordem que la segona component d'un punt es correspon a la i, però és el mateix que escriure f de x. És important. Per tant, ja tenim que la primera k val 3, la primera constant. Anem a veure com podem trobar el valor de la segona constant, perquè no ens estan donant més informació. Però inicialment hem escrit una informació que estava mig amagada i que és molt important per trobar aquesta segona constant. Sabem que si una funció és derivable, llavors és contínua. Què implica la continuïtat d'una funció? Que els límits laterals han de ser iguals. Per tant, límits laterals han de coincidir. A on? A on és que podem tenir algun problema en x igual a 2, que és on es talla la funció, aquesta funció de traços? Doncs som-hi, haurem de fer el límit lateral quan x és més petit que 2, límit lateral quan x és més gran que 2. I igualar-les. Per què? Perquè han de coincidir. Així doncs, si tenim el límit quan x tendeix a 2 per l'esquerra, on ens trobem? Si és 2 per l'esquerra seria 1,9999, més o menys. 1,99 és més petit que 2, per tant estem dintre d'aquesta funció. Recordem que això és 3. Per tant, tenim el límit de la funció x quadrat partit per 2 menys x més 3, és un valor constant, i haurem de determinar què val. Per altra banda, hem de calcular el límit quan x tendeix a 2 per la dreta. 2 per la dreta seria 2,00001 més gran que 2, per tant ens trobem en aquesta funció del logaritme neperià de x menys 1 més una constant que encara no coneixem. Si calculem aquest primer límit, tenim que si tenim 2 al quadrat entre 2 són 2, menys 2, 0, 0 més 3, 3. Per altra banda, si substituïm la x per 2,0000001, ens quedaria que és el logaritme neperià de 1, que és 0,
0 més k, bueno, k', és igual a k'. I quina és la cosa que hem de fer ara mateix si ens està dient que els límits han de coincidir? Vol dir que el límit per l'esquerra ha de ser igual al límit per la dreta. D'aquesta manera, la segona constant ens queda determinada. K' igual a 3. Així doncs ja tenim quina és la funció primitiva d'aquesta derivada, que es correspondria a x² entre 2 menys x més 3 i logaritme de període x menys 1 més 3. També. És casualitat que les dues constants siguin el mateix valor, però en aquest cas ens ha sortit així.